Som l'altre moquetero del ram de la construcció. Del ram de la construcció, som tècnica especialista del ram de la construcció. I en el que em digui manobra li fotem cop de maó. I en el que em digui manobra li fotem cop de maó. I en el que em digui manobra, que ara estudiem per correu i aviat serem mestre d'obra. ¡Anda ya! ¡Venga, la segunda! Més a comprar una derbi i també un televisor. Més a comprar una derbi i també un televisor. Més a comprar una derbi, una nevera i un turbi, un tocadisco histèric. La societat de consum va comprar electrodomèstics, la societat de consum. I ara no sé n'enxufar-lo, que a casa no hi tinc ni llum. Venga, vamos. ¡Arriba, arriba! Fa molt temps que so arribar i ja em sento català. Fa molt temps que so arribar i ja em sento català. Fa molt temps que so arribar i jo ja dic xarnego, anar que han vingut més tard. Mira si estic integrat, que demano l'Estatut i la Generalitat. Ja te'n foto el carajillo de l'home de Montserrat. Som catalans, sí senyor, som catalans.